La pel·lícula del realitzador Jesús Garay barreja ficció i realitat per recordar la situació que va viure la ciutat comtal l'any 1938, en plena Guerra Civil. La projecció es va fer dissabte a la tarda a l'Auditori de Vinzeum en el marc de les sessions CineLab, que organitza mensualment Cineclub Vilafranca amb la col·laboració del museu. Abans de la pel·lícula, l'historiador Ramon Arnabat i l'arqueòloga Carme Miró van oferir una petita conferència per situar l'acció que narrava el film. Carme Miró va destacar la importància que van tenir els bombardeigs de Barcelona, en el sentit que era un tipus d'atac contra la població civil que no s'havia donat igual amb aquestes característiques. És important destacar el fet dels bombardejos de Barcelona, que Barcelona va ser una de les primeres ciutats bombardejades en una guerra, passant a ser, de ser rereguarda a front, d'una manera que ningú s'esperava, ja que va ser el primer cop que es va fer servir aquesta tàctica militar de bombardejar la població civil. Miró apuntava que hi havia una defensa activa a la militar que actuava amb la bateria antiaèria de la zona de la Rovira i el Carmel i una defensa passiva a la població que es concretava als refugis antiaeris quan sonaven les alarmes. L'activa és la que és en mans dels militars i la passiva en mans de la població civil. En aquest cas parlarem més de la defensa activa, ja que parla de la bateria antiaèria del turó de Rovira, que es va construir precisament l'any 30, va començar un projecte el 37 i es va acabar el 38, que era per, com a mínim, no és que abatessin gaires avions, que diuen que només en va abatre un, sinó que era com a mínim per dissuadir els avions que venien, els avions italians que venien des de Mallorca, perquè no bombardeixin tant Barcelona. L'objectiu clar és aquest, destacar aquests bombardejos de Barcelona i com la població, tant els càrrecs administratius, militars, com la població civil es va organitzar per lluitar contra aquest fet. La sessió de CineLab es va fer motiu de l'exposició Els bombardeigs franquistes del Penedès, ubicada al mateix Vinzeum.